Isami, dormirem a la mateixa habitació, oi? Em sembla que sí. Que bé, ens podrem explicar secrets, noies. Sí, i tant. I la Isami ens explicarà si li agrada més en Toshi o en Sashi, oi? Oh, per què sou tan xafarderes? Ostres, Toshi, com és que sempre tens tanta gana? La llegenda de la roca del Follet! Com pot veure, les excavacions per trobar-lo minutita van a bon ritme. M'has dit que les possibilitats de trobar-ne són del 30%, oi? Sí, senyor. Jo diria que és un lloc perfecte per trobar-ne. Fantàstic. Estan fent una bona feina. Sí. Però encara no sabem com extreure l'energia. Ens falta informació. Vols dir que necessitem les dades de l'estudi del doctor Hanaoka? Escolteu-me tots. Ara dinarem aquí a l'hotel. Havent dinat, descansarem durant un parell d'hores i després ens podrem anar a banyar. Es queden els de les classes 2 i 3. Els caps de grup no us descuideu de passar llista. L'olor del mar. Ei, mireu! Sembla la cara d'un follet, oi? Sí. És un elefant, no pas un follet. No és un follet, Toshi. Un elefant! Un follet! Un elefant! Un follet! Un elefant! És un follet. Aquella roca es diu la Roca del Follet. És molt coneguda per aquesta zona. Però val més que no us hi acosteu. Quedaríeu maleïts per tota la vida. Maleïts? Què hi feu aquí? Heu vingut de vacances amb l'escola? Sí. Aquest vespre, si voleu, us n'explicaré més coses. I qui és vostè, senyora? Sóc la mestressa de l'hotel on us allotgeu, nois. La mestressa? Aneu amb compte i us aviso, no gosareu anar al lavabo de nit després de sentir la història del follet. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Bé, ja hem acabat els exercicis d'escalfament. Ja us podeu ficar a l'aigua, vinga! Senyoreta Haruka, li queda molt bé el vestit de bany. És bonic, oi? De fet, a una noia tan jove i bonica com vostè, qualsevol cosa li queda bé. De vegades dius unes coses així. Oh, senyoreta, digui a les altres nenes que no molestin en Soshi. Hem quedat per anar a nedar junts. Pobre Soshi. Som-hi. Sí. Què et sembla si nedem una mica? Estic cansada de fer el mort a l'aigua. Jo em cansaré massa si nedo i després no tindré forces per la guerra de coixins de la nit. Llavors, per què has vingut a la platja, Oh, sou aquí, no us trobava. Ja arriba el Don Joan. Enveja pura, Toshi. Ei, nois, tinc una idea. Què us sembla si després anem a la Roca del Follet? Jo també ho havia pensat. Potser té alguna relació amb els follets negres. Bé, però no cal que ens hi acostem gaire, tampoc. Aquella senyora gran ens ha dit que no ho fem. Toshi, que tens por? No, no tinc por. Doncs així, tu també vindràs, oi, noi? Sí. I anirem tots tres. Sí, tots tres. No sé per què diuen que fa por, això. Hola! Toshi, que tens por? Però què dius? Ei, nois! Què hi feu aquí? I vosaltres què hi feu aquí? No hauríeu d'haver vingut fins aquí tots sols! Quina barra, però si vosaltres també heu vingut! Nosaltres hem vingut perquè la Izumi diu que aquí sent alguna cosa estranya. Ja sabeu que la Izumi és una noia amb una sensibilitat especial. Que t'empatolles. Soshi, estàs bé? Et passa alguna cosa? Ho sento. Sento la veu dels esperits. Para de dir coses tan poc científiques! Esteu fent el ridícul! Hi volten molts esperits a dins d'aquesta roca. T'he dit que paris! Toshi, al final resultarà que sí que tens por. No tinc por. Tot això és mentida. Em feu riure. No és mentida! Ha passat algú? Qui és? Qui hi ha aquí? És...
Hi he pensat molt i estic convençut que la roca del follet té alguna relació amb els follets negres. Si, com diu la Isami, allà hi havia follets cor, probablement tens raó. N'estic gairebé segura que els vaig veure. Anem a demanar-li a aquella dona que ens expliqui més coses sobre la roca del follet. Serà un plaer, nois. Que no teniu més ganes, jovenets. És igual, expliqui'ns més coses de la maledicció, sisplau. Tantes ganes en teniu de saber-ho? Em fa por que us acabeu pixant a sobre. Ei, ens hem d'estar a les fosques? Millor que parli amb el llum encès. És una història que va passar fa molts i molts anys. Un dia d'estiu, una mare i el seu fill passejaven prop de la roca del follet. La mare va desviar la vista un moment i el seu fill va desaparèixer. La dona va demanar ajuda a la gent del poble. Van buscar el nen fins a les profunditats de les muntanyes, però no el van trobar enlloc. Però algú va deixar un parell de sabates davant la roca del follet. O sigui que els vilatans el van buscar per dins de la roca, però no el van trobar mai. Van dir que un esperit se l'havia endut. La seva mare no va ser mai més la mateixa. Després d'això, van desaparèixer molts nens a prop de la roca del follet. I la gent del poble va decidir no acostar-s'hi més. Des de llavors, els esperits no se n'han dut ningú més, però tothom sap que la roca està maleïda. Ara ho entenc. Els esperits que he sentit aquest matí a la roca del follet eren els esperits dels nens desapareguts. Són nens que han experimentat coses terribles i que per això no poden anar al cel. Para de dir bestieses, vols fer el favor? Ara mateix s'acosta un esperit. Ei, bona nit! Quina sorpresa, Per què heu vingut? Soshi, ja veig que no perds el temps aprofitant la foscor. Què, Toshi? Tens por com sempre? Però què dius? No en tinc mai de por, jo, microbi. Ningú ho diria perquè estàs ben agafat a la Izami. Això és... Au, vinga, no dissimulis ara. Què en penses tu, Izumi? Oi que té por? M'és igual, sincerament. Has dit que s'acostava un esperit, no ho neguis ara, tothom t'ha sentit. Però de moment no n'hem pas vist cap. No us he enganyat, n'he sentit un. Ets un bleda, Toshi. Ara et fas l'home, però estàs cagat de por, com sempre. Jo ho analitzo tot científicament i no crec en l'existència dels follets o els esperits si no n'hi ha proves. Si creus que tens raó, porta'm amb proves. Molt bé, te'n portarem. Oi que sí, Izumi? M'és igual, sincerament. Senyoreta Haruka. Hola. M'alegro d'haver vingut aquí a passar uns dies de vacances. No m'ho esperava trobar-la aquí, quina casualitat. Oh, sóc l'home més feliç del món. Podré passar els meus dies de vacances a la platja amb la senyoreta Haruka. Que feliç que sóc. Què passa aquí? Bona nit, inspector. Que ha tornat a passar alguna cosa? No, estic de vacances aquests dies. Doncs si és així, vagi-se'n d'aquí, sisplau. Està prohibida l'entrada a persones alienes al grup. Què? Senyoreta Haruka, hauríem de parlar de les activitats de demà. Sí. Senyoreta Haruka, no se'n vagi. Bé, demà serà un altre dia, senyor Kazuma. Sí, és clar. Molt bé, demà m'hi esforçaré al màxim. Ei, tornem a la nostra habitació. Sí. Bé, ens estarem al mateix hotel. Podeu venir quan vulgueu si passa alguna cosa. Entesos. Per què no anem a nedar junts demà? Sí, fins demà, doncs. Com criden aquesta gent. Ei, tinc por que la senyoreta ens descobreixi. No pateixis, farem fotografies dels esperits i així aquell descregut d'en Toshi tindrà les proves que vol. Ei! Què hi sou, esperits dels nens desapareguts? Ei, contesteu-me! Contesteu-me! Benvinguda, Izami Hanaoka.
Què et passa, Isami? Res. He tingut un malson. Bona nit. Només ha estat un malson. Era Mayuko i la Izumi. Aquí no hi són. Potser són al lavabo. No, les seves sabates no hi són. Han anat a algun lloc. Què? Em sembla que han anat a la roca del Follet per aconseguir les proves que els vas demanar. Molt bé. Au, vinga, som-hi. Sí. Bé, entesos. Si els passa alguna cosa, serà culpa teva. Ja ho sé. No puc dormir. Quin soroll en Toshi no ronca tant. Oh, senyoreta Haruka. Ei, hola, nois, on aneu? Per què vens, tu? Perquè jo també sóc un xinxen. Ostres, de nit encara fa més por. Mireu això. Oh, Ostres, no pot ser. Són les sabates i la càmera de la Mayuko. O sigui que... Desodorant. Dentadura. Destral. Saps moltes paraules que comencen per D? Sí, és que estudio molt. Desaparegut, han desaparegut totes dues. Au, vinga, entrem-hi. Què? Sembla molt profunda. Ah! Són rats penats. Oh. És una feina molt dura excavar tot. Són els follets negres. On deuen ser la Mayuko i la Izumi? Segur que són a la cova. Vinga, hem de continuar. Has canviat d'actitud de sobte? Si realment són els follets negres, no passa res. No em fan gens de por. Qui t'entengui que et compri. Què deuen fer? Em sembla que estan excavant un túnel. Però per què ho fan? Doncs és molt fàcil. Faran un túnel fins als Estats Units per poder-hi viatjar gratis. O potser volen trobar una font d'aigua calenta per poder-s'hi banyar. O potser volen construir un aquari amb milers i milers de peixos. Izami, mira la Mayuko i la Izumi. Vinga, anem a salvar-les. Endavant, endavant. Ei, anem una mica endarrerits. Ara. Hauríem d'excavar l'altre costat de la cova. Anem malament. Però la roca és molt durella. Soshi, has vingut a salvar-me, que bé. Esclar. Vinga, bufona, no ploris. Té les teves sabates. Es pot saber què feu, prou xerrameca. Vinga, espavileu-vos. Calla, Toshi, ets un beneit que no s'has vist. Són follets de veritat. Però aquests no fan por. Les nenes han desaparegut. Trobeu-les! Mayuko, es pot saber què fas? Tu i la Izumi sortiu corrent, que nosaltres tres els despistarem. Vinga. Però... No pateixis, Mayuko. No ens passarà res. Tranquil·la. Som aquí! Som aquí! Mireu, som aquí! Que no s'escapin, agafeu-los! Soshi, sisplau, vés amb compte. Marxem. Fins on deu arribar aquest túnel? No s'acaba mai. Espera
fins als Estats Units. És impossible! Vinga, vinga! Vinga, nois, correu, correu! Ah, Sashi, t'has sacrificat per salvar-me. Ara veig que sí que m'estimes, amor meu. Au, vinga, Mayuko, ja n'hi ha prou d'aquest color. Inspector, inspector, despertis! Senyoreta Haruka... Despertis, vinga! Què passa? Ostres, Izumi, quin geni que tens. Em sembla que ja no ens segueixen. Per què no traiem l'espasa? Sí, és un bon moment per fer-ho. Oh! Au, vinga, tots alhora! Sí! El drac és la marca de la justícia. Mentre el mal recorri el món... El destruirem en nom del cel! Shinsengumi, endavant! Endavant! Esteu segures que la Izami i els altres són a la cova, noies? Sí, els follets els persegueixen. Ei, però què dius? Si els follets no existeixen. Esteu bé? Em sembla que sí. Vinga, nois, retirada! No fugiu, covards! Eh? Què? La dona ninja. No podem entrar a la cova, si és plena d'aigua. No ho entenc. Que estrany. Per què no em deixeu tornar al llit? Heu tingut un malson, oi? Oh, que bonica! Els follets no existeixen, però les nimfes celestials sí. Què mira? No res, no res. Tornem. Sí! Però què us empatulleu? Heu vingut tots a salvar-nos. Nosaltres no hem sortit de l'habitació, Mayuko. Jo dormia quan heu tornat. Les altres nenes us ho poden dir. No pot ser. Segurament ho heu somiat. Sí, i tant. Sí, és absurd que uns follets vulguin excavar un túnel. Potser teniu raó, deu haver estat un somni. Ostres! Vols dir que tu i jo hem somiat el mateix? A mi m'encanten les nenes que somien de debò. Ah, sí! Ha estat un somni, tens raó! Heu dormit tots bé aquesta nit, jovenets? Suposo que no heu tingut cap malson per culpa dels follets. Ho sabia, sempre passa el mateix. Per això no us volia explicar aquella història. Després teniu malsons i em sento... Àvia! Kiko... Àvia, ja has tornat a explicar la història? Bé, és que jo... Em sap greu que us hagi espantat. Us ha parlat d'un follet, oi? Sempre s'inventa la mateixa història, no té remei. Què? De veritat? Ho sento, li agrada fer-ho. Sempre explica històries inventades als nens i nenes que venen de vacances amb l'escola. La roca del follet és perillosa, però molts nens s'hi acosten perquè la història els desperta la curiositat. I després hi ha problemes. Sisplau, no us acosteu a la roca del follet. Entesos. Bé, doncs, adéu, que us ho passeu bé. Vaja. Era una història inventada. Però jo vaig notar la presència d'un esperit. Bé, tot era mentida. Els esperits no existeixen. No ho havies de dir, la Izumi està trista. Toshi, demana-li perdó i anima-la una mica. Per què jo? Això és cosa teva, Soshi. Es pot saber que t'empatolles. No tens raó de dir-li mentidera. És una bona noia. Sí. Aquesta vegada hem pogut aturar els follets negres gràcies a ella. No oblidis això. Té raó. Demana-li perdó. Vinga. Ei, nois! Ei, Izumi! Bé, probablement sí que vas sentir un esperit. Em sembla que he parlat massa, ho sento. Au, vinga, anima't. Adéu. En Toshi t'ha demanat perdó? Potser està enamorat de tu, Izumi. Calla, no m'agrada en Toshi, és un beneit. Ho sento, Mayuko, però jo també estimo en Soshi. Sí, en Soshi i en Toshi són tan diferents com la nit i el dia. Bé, em sap molt de greu haver-li de demanar, però és que he de tornar a la ciutat. Entesos, ja me n'encarrego jo d'en Kai, no es preocupi, inspector.
Què passa, oncle Kazuma? Ha de tornar a Tòquio. L'han cridat per una feina urgent i ha d'interrompre les vacances. Ah, quina llàstima, em sap molt de greu. Oh, els meus dies de joventut! Torneu-me la joventut! Torneu-me-la! Senyoreta Karuka, cuidis molt, cuidis! Adéu! Adéu! Que exagerat. Pobre, em fa una mica de llàstima. El destí pot ser molt cruel, de vegades. Au, vinga, esmorzem primer i després tots a l'aigua. Tota la mina que havíem excavat! Sí, senyor. El túnel ha quedat completament destruït. Haurem de tornar a començar des del principi. Incompetent! Hem de trobar l'Hominotita, sigui com sigui. La necessitem per complir el nostre objectiu, conquerir el món! Visca els follets negres! Ostres! Pocs dies abans de la festa d'estiu, uns desconeguts han atacat els pares d'en Toshi i en Soshi. Qui serà el pròxim? No us perdeu el pròxim episodi, El misteri del temple.